L'esport i els més petits donen el tret de sortir de la Fira de Sant Isidre. Un any més, l'Escola de Tenis Jordi Plana ha organitzat el minitenis a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Ja fa més de 10 anys que es porta a terme aquest campionat infantil on participen nens de 5 a 8 anys. Des de les 10 del matí, els més petits han pogut gaudir de l'esport sabent que el més important és participar. El més important, què és? Guanyar o participar? Avui venim a participar, venim a jugar a tenis. El minitenis és una activitat oberta per a tots els infants. Qualsevol nen, encara que no sàpiga jugar a tenis, hi pot participar. Enguany, una trentena de nens s'han inscrit al campionat. Els partits s'han fet fins a 11 punts i han estat dividits per categories d'edat. A més, s'han fet jocs especials i s'ha repartit esmorzar per tots ells. Estem fent el que hem fet aquests últims anys, que és fer els partits de minitenis. Els nens tenen... tots s'emporten un premi, tots s'emporten una medalla. Els guanyadors, a més, tenen un detall més. Tenen coca, xocolata desfeta, Coca-Cola, aigua... els intentem posar fàcil tant amb ells com amb els pares perquè vinguin i passin un matí entretingut i divertit i diferent. Finalment, s'ha dut a terme l'entrega de premis on ningú s'ha quedat sense el seu obsequi. El bon temps va acompanyar el dissabte de fira. A més dels vedells, porcs, cavalls i cabres dels estants dedicats a la ramaderia i l'agricultura, el concurs aquí va dinamitzar dissabte al migdia aquest espai. Les egües i cavalls de raça àrab i espanyola van fer gala dels seus trets més característics per emportar-se el primer premi. Una mica més amunt, a l'escenari del passeig Mestre Alexandri, els alumnes de l'escola Viu la Música van fer sonar els seus instruments i veus. A l'actuació de les diferents formacions els va seguir una sessió improvisada de jam session.